jo faig feina a OmniAccess, que és una empresa de telecomunicacions que està aquí en Esparvit. El tema de becaris és una que sempre ens ha anat molt bé perquè és una manera de reclutar talent des del principi de tot i després, si tot va bé, que ha estat una experiència superpositiva, normalment sempre s'han quedat amb nosaltres perquè al final te vas formant, ells van aprenent i al final formen part de l'equip. Ara mateix estic estudiant un màster de telecomunicacions aquí a la UIP. La meva relació amb l'empresa va començar quan feia quart del grau de telecomunicacions d'especialitat telemàtica i la veritat que molt bé perquè després ja directament ja m'ho van oferir una feina i ja des d'això ja fa més de 3 anys.